Acumulació de canyes del riu Llobregat, plàstics, bidons, pneumàtics, una catifa de brutícia que el mar ha escopit i les riuades i el vent han arrossegat a causa de la borrasca Glòria, que va colpejar amb força el litoral català el darrer mes de gener. Un escenari que, tot i l'excepcionalitat del seu estat provocat per un dels pitjors temporals del segle, és habitual trobar-hi un rastre de residus que anualment, amb l'ajuda de voluntaris i voluntàries, es neteja de forma manual, atès que són zones protegides. Per aquests motius, el Consorci per a la Protecció i la Gestió dels Espais Naturals del Delta del Llobregat, amb la col·laboració de l'Ajuntament del Prat, han organitzat una jornada de neteja manual d'algunes platges pretenques protegides, com la de Cal Arana, la dels Carabiners i Semàfor i la del Remolar Prat. En aquestes platges naturals intentem que no entrin màquines excavadores per retirar ni les canyes ni els residus, perquè, primera, aplanaria la sorra. Les plantes que creixen aquí a la sorra també es veurien arrencades i afectades, no? O la petita fauna. I l'època de l'any, també és important ressaltar-ho, que això es fa ara, just abans de l'inici de l'època de nidificació. Aquí tenim espècies nidificants molt escasses, a nivell fins i tot europeu, com el corriol camanegre, el corriol petit, la garsa de mar, que ja gairebé no troben platges naturals on criar perquè les hem urbanitzat. Entre altres àrees del nucli urbà i els espais naturals del Delta, aquestes platges que es troben entre la desembocadura del riu Llobregat i la de la llacuna de la Ricarda, més les zones dunars de les platges de la Roberta i del Remolar Prat, han quedat malmeses per aquesta borrasca que ha provocat diversos desperfectes. Per això, l'Ajuntament del Prat s'ha adherit a la petició de declarar el litoral català com a zona catastròfica. A través d'iniciatives com aquesta, el consistori ha donat suport al Consorci per a la Protecció i la Gestió dels Espais Naturals del Delta del Llobregat i l'Àrea Metropolitana de Barcelona per restaurar aquestes zones i sensibilitzar la ciutadania sobre com l'impacte humà contribueix en la biodiversitat d'aquests espais. Molta ciutadania s'hagi ficat unes ulleres de necessitat de cuidar les nostres platges, els nostres espais naturals, i per això una activitat que abans es feia, que tenia menor impacte, és a dir, que sí que participava gent, però no d'aquests gruix que hem tingut cobrir dues platges, hem tingut la sort, bueno, doncs malauradament aquesta desgràcia també ens ha portat una major sensibilització i per tant avui som molts més en aquests espais naturals. El tema és que no hem d'aprofitar els temporals, sinó hem d'estar sempre a l'aguait, estem amb emergència climàtica i per tant la regressió del nostre litoral i la protecció dels nostres espais és essencial i més tenint la sort del que tenim avui aquí, que és el Delta del Llobregat. Després de les feines de reparació més urgents, al voltant d'un centenar de voluntaris i voluntàries s'han acostat a les platges del Prat per donar un cop de mà i reconstruir aquests valuosos hàbitats on s'han trobat diversos residus. Hem trobat moltíssimes tovalloletes. Ara hem entès aquells missatges, no?, que estan als lavabos de tots llocs, que diu, si us plau, no llencis les tovalloletes al vàter, ara ho entenem. A les canyes, que n'hi havia moltes, també pel temporal, tot ple de tovalloletes com enredades. Hem trobat també molt porespan, moltíssim, trossos, no?, per allà. Hem trobat tàmpacs, compreses, encenedors, moltes sabatilles de platja, també per allà com tirades, i ampolles de plàstic. Hem recollit, de tot, des de plàstics petits, matxeros, tratge de neoprè, una bombona de butà. El més sorprenent que hem trobat ha sigut una bombeta gegant, que podem reutilitzar-la per decoració o alguna cosa així, per no haver de tirar-la. Hem trobat molts pals de xupa-xup. Bueno, que sí. Després ens han dit que són pals de les orelles. Creiem que eren de xupa-xup, però en realitat són pals de netejar orelles. I també hem trobat molts plàstics, ampolles, bosses... Ui, hem trobat moltes coses de plàstic. De tot, envasos, ampolles... Coses de neteja, palitos, un bidó... Hemos descubierto muchos microplásticos, pero lo que más me ha sorprendido es esto, que son todo palitos, que al principio pensaba que eran de chupa-chup, que digo, no puede ser que la gente coma tanto chupa-chups, pero son bastoncitos de limpiarse los oídos. Y yo no sé si es que las personas lo tiran por el inodoro o van a la basura y luego aparecen aquí, pero eso me ha sorprendido muchísimo porque hay muchísimos y probablemente acaben pues los pájaros comiéndoselo o los peces, bueno... La verdad que me ha entristecido mucho ver esta realidad. El cúmul de brutícia recollida es traslladarà a la deixalleria municipal, on es comptabilitzaran i tractaran tots els residus.